A mi porteu-me a aquell petit racó de cel on els cors dels creadors troben una mà divina que fa crear les obres mestres. Trobar-se dins d'una orquestra és... et produeix un efecte que no havia sentit mai. És un acte de creació col·lectiu que gairebé s'assemblaria al que és l'èxtasi, no? Tota aquesta gent, cada un posant el seu petit granet de sorra, fan que al final es produeixi la màgia. Hacer una especie de gran sinfonía o de gran poema sinfónico con un montón de cachitos o de fragmentos, por decirlo de una manera más adecuada, de muchas obras de la próxima temporada. No podrem sentir les seves veus, però per sort els seus pensaments van quedar recollits en les seves cartes. Les cartes són autèntiques i estan molt bé. Vull dir, és que de sobte dius, parlen com la seva música, no? Jo, Beethoven, ho vaig fer. Una especie de poema sinfónico relacionado con esta conversación entre compositores en esta habitación imaginaria, ¿no? Y pasando por tantos sentimientos. Y creo que es una buena manera, un buen símbolo, una buena señal de cómo la orquesta ofrece a este pequeño regalo a sus abonados para que vengan a disfrutar de la música que ellos les ofrecen. No puede ser mejor para abrir de una manera completamente diferente la temporada. Molt maco, molt bona experiència. Uf. Jo em compraré l'abonament.